Hola amics i amigues i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui us anem a parlar de l'Ordre del Temple. Al segle XII varen començar les Croades, una sèrie de guerres entre moros i cristians amb l'objectiu de conquerir Jerusalem, la ciutat més sagrada del món. Aquestes baralles varen perllongar-se durant segles, sobretot a Orient Pròxim i a la península Ibèrica. Un cop conquerides noves terres pels cristians, calia protegir força bé els camins de pelegrinatge cap a la ciutat santa. I és així com, arrel de la primera croada, es va crear l'Ordre del Temple, composada per una mena de monjos guerrers catòlics que anomenaven cavallers templers. Aquests eren uns magnífics constructors, i les seues estructures fortificades sempre hi reservaven una estança per emprar de capella o església, degut a que complien un extens horari de precs a Déu. L'Ordre del Temple tenia una jerarquia molt estricta, on la màxima autoritat era el Gran Maestre. Aquests monjos seguien unes normes prou estrictes, entre d'elles el vot de silenci que no es permetia parlar i el de castedat que no es deixava tindre xicota. Els cavallers templers feien vot de pobresa i és per això que els hi tocava compartir els cavalls. D'aquesta curiositat va néixer el seu setxell, dos cavallers damunt d'un sol cavall. Malgrat això, acabaren sent una ordre prou rica i envejada pels reis de l'època. Aquesta riquesa acumulada va fer que a principi del segle XIV l'Església, aconsellada pel rei de França, declarés l'Ordre del Temple i els seus membres heretges. Arrel d'això, es m'emprengué a cremar-los a les places dels pobles i les viles. I fins ací el vídeo d'avui sobre l'Ordre del Temple. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!